En aquest àmbit de l'acció exterior, ens sembla que està clar que ens correspon, que ens ha de correspondre, garantir, enfortir, ampliar la presència, el reconeixement, la dignitat de Catalunya i de les seves institucions arreu d'Europa i del món. I ho farem amb la màxima determinació. Per a mi, més que els instruments i els càrrecs, m'interessa, i crec que és hora de parlar també dels resultats que perseguim, del retorn real que estem en condicions d'obtenir i que només amb la nostra feina i amb l'encert, amb les decisions i amb la capacitat d'establir relacions arreu del món podrem obtenir. Doncs era el conseller Ernest Maragall quan just feia l'anunci del que ha de ser la represa de la representació exterior de la Generalitat arreu d'Europa i arreu del món, després que el 155 acabés destituint els convidats que ara tenim aquí i també tancant les delegacions de la Generalitat a l'exterior. D'entrada, deixeu-me passar primer per Brussel·les, on ens espera també Meritxell Serret. Meritxell Serret, la delegada de la Generalitat davant la Unió Europea. Bona nit, Brussel·les. Hola, molt bona nit. I gràcies per acompanyar-nos. Meritxell Serret serà a Brussel·les. És la primera, podem dir, delegació recuperada després dels efectes del 155, però aquí a la taula, deixi'm que li presenti, que saludi els altres delegats. Ens acompanya Mari Krapetz, delegada a Alemanya. Bona nit. Bona nit. De fet, vostè em sembla que posarà en marxa la primera delegació el dia 19 de setembre, no?, a Berlín. Correcte, correcte. Farem la reobertura. A Berlín vam tenir la sort de poder tornar directament a les oficines que ja havíem tingut. Per tant, el tràmit de buscar un immoble ens va estalviar i per això som més ràpids. Veurem també en quin procediment segueixen els nostres altres convidats, que és Sergi Marcén. Bona nit. Delegat al Regne Unit i Irlanda. Bona nit. Bona nit. Vostè també pendent que s'obri el tard o d'hora la seva delegació? La nostra delegació de Londres s'obrirà segurament a final de mes, també. Final de mes. I allà ja tenim diverses oficines que estan treballant, però el que és la delegació en si l'obrirem al setembre. També en Sergi Marcén, delegat al Regne Unit i Irlanda. Manel Manonelles, delegat a Suïssa. Bona nit. Vostès conserven el que va ser la delegació o han hagut de... No, en el nostre cas és diferent, era una delegació relativament nova. Per tant, estem en el procés de tenir uns espais definitius. Estem treballant ja, tenim un espai temporal a un centre de negocis, estem duent a terme activitats, la setmana que ve ja tindrem diverses activitats, però el que és la seu institucional, doncs esperem que també en un mes i mig ho puguem tancar. Suïssa no és tan ràpida com la gent d'aquí es pensa. També té els seus tempos i... Els trens van a l'hora. Això sí. Si més no, no sé si és un tòpic o no, però vaja, podem certificar que els trens van a l'hora. I Luca Bellizzi, com estem, ell és el delegat de la Generalitat a Itàlia, i no sé exactament, tampoc, si ja tenen calendari també vostès per reobrir. Obrirem durant el mes d'octubre, estem exactament treballant per poder reobrir les portes de la delegació que tenim abans. Si Suïssa té els seus temps, Itàlia encara més llargs, però estem treballant i estem tenint bons resultats. Repassem, abans d'entrar més en la conversa, quin és el mapa de les delegacions de la Generalitat arreu del món. Vaja, quin era el mapa abans del 155 i quina és la intenció. Com diem, aquests quatre primers representants són les urgències. Aquesta era la distribució de les diferents delegacions de la Generalitat a l'exterior abans del 155. Totes aquestes que veuen en pantalla, 12, fins a 12 seus. El 155 les va tancar, tret de la de Brussel·les, que ara ostenta, com dèiem, Meritxell Serret, i els quatre primeres que s'obren són aquestes que veuen. Hi ha París i Washington, perquè també els delegats de França i Estats Units s'ha obert, en aquest cas, un concurs públic, o vaja, un procediment públic, que justament s'acaba ara el dia 15 o 16 d'aquest mes de setembre, si no vaig errat, i es coneixerà també qui és el delegat. Doncs no sé si també, ja que hem dit que teníem a Meritxell Serret a Brussel·les, volíem conèixer també les noves responsabilitats de l'exconsellera del Departament d'Agricultura. Meritxell, no sé si vostè
ja ha començat a treballar i assumir, i quina és la dificultat de portar endavant aquesta delegació. Ho dic perquè vostè també té una situació judicial que no sé si la complica també. Bé, d'entrada sí, hem començat a treballar. La delegació d'aquí de Brussel·les, com bé has dit, no es va arribar a tancar. Malgrat això, va patir la intervenció del 155 i em vaig incorporar ja a principis de juliol. De fet, l'impàs de les vacances ha ajudat a que durant aquest temps haguem pogut estar treballant molt intensament amb l'equip per reprendre dinàmiques de treball i la maquinària. I ara la veritat és que aquestes setmanes i sobretot aquesta última setmana d'inici de setembre és com una explosió d'activitat aquí a les institucions europees i s'estan fent molts contactes, pot anar a recepcions i actes i a trobades amb diferents regions i països, hem fet Suïssa, hem fet regions Landers alemanys, Baden-Württemberg, Hessen, hem fet també de Netherlands, d'Holanda, Friesland, i igualment amb tot el que pugui ser think tanks, també amb periodistes i altres. Perdoneu que m'ha caigut el micro. I en aquest sentit, el que pot costar, de moment no ho hem notat encara. I la intenció és que puguem seguir treballant des d'aquí la delegació com correspon. Al cap i a la fi som la delegació d'un govern legítim, d'un govern reconegut, i que hem de poder actuar aquí on correspon, tal i com fan tots els altres governs democràticament elegits a la Unió Europea. I en aquest sentit, francament, espero que puguem fer-ho amb tota la normalitat. I pel que fa a la meva situació judicial, ho he dit ja molts cops, ara com ara sóc una ciutadana lliure aquí a Brussel·les, no em persegueix la justícia en cap cas i, per tant, puc estar aquí treballant i actuant com qualsevol altre ciutadà. De seguida li preguntarem també si pot picar a la porta del que són les institucions comunitàries, si la reconeixen com a delegada de la Generalitat, no sé si davant de la Comissió, davant del Parlament, sí. Sí, d'entrada no crec que hi hagi d'haver absolutament cap problema. He participat també aquesta mateixa setmana assistint amb alguna jornada, alguna sessió al propi Parlament Europeu. Pots entrar, pots interactuar i parlar amb els eurodiputats. No hi ha d'haver, insisteixo, d'entrada absolutament cap problema. Veiem aquí, vostè no els pot veure, però tenim imatges ara aquí on se la veu abraçada a Teresa Jordà, l'actual consellera d'Agricultura. No sé si li facilita les coses pels temes de la PAC i per totes les qüestions que tenen a veure amb el Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca. Tocarà fer-ho, perquè la veritat és que s'enceta aquest nou curs a partir d'aquest setembre, s'enceten uns mesos molt intensos aquí a davant de les institucions europees, hi ha molts temes molt importants, hi ha tot el que és la negociació del marc financer pluriennal, i a partir d'aquí tot el que és les esmenes en el Parlament Europeu sobre els fons FEDER, sobre el Fons Social Europeu, serà també el moment de plantejar les esmenes pels fons de desenvolupament rural i de la PAC, i aquí haurem de treballar molt colze a colze, com ja estem començant a fer, i hem començat a fer, amb els departaments de la Generalitat, i per aportar el que necessitem com a país, que és que les esmenes, les propostes que nosaltres presentem al Parlament puguin ser ben rebudes, perquè al final les polítiques de la Unió Europea, aquests fons que han d'anar als beneficiaris, que som els ciutadans també catalans, responguin a les necessitats i als projectes que com a país hem de tirar endavant. A propòsit d'això que ens diu Meritxell Serret, m'agradaria preguntar als nostres convidats també aquí a plató quin és al final el seu dia a dia, a qui atenen i amb qui es relacionen, perquè, perdoni, ja que el 19 de setembre sobre la de Berlín, avui, per exemple, no sé si aquesta nota que ha fet el govern alemany, el Ministeri d'Afers d'Exteriors alemany, dient que els alemanys que siguin
a Catalunya l'11 de setembre o l'1 d'octubre no vagin a la manifestació perquè no se resol el conflicte que hi ha entre Catalunya i Espanya, malgrat els intents de diàleg de l'Estat. Això, vostès, quin marge d'actuació o d'influència poden tenir a partir del moment que estan treballant? Crec que cada país és molt diferent i Alemanya s'ha de saber que la nostra feina és sobretot la feina de traduir la lògica catalana al país on estem a l'emissió. Per tant, a Alemanya ens trobem en un país que és molt jerarquitzat, les institucions són molt estrictes i s'ha de buscar les vies de comunicació amb el govern federal, qual ho hem aconseguit. Davant del qual vostès es presenten, no? Som la delegació de la Generalitat. Nosaltres, en principi, l'interlocutor natural per l'esglò dins de la jerarquia administrativa alemanya, parlem fàcilment amb les delegacions regionals i els Länder, perquè cada land té la seva delegació a Berlín. I en aquest sentit treballem, per exemple, amb els quatre motors a Baden-Württemberg, hi ha un MOU amb Baviera, hi ha Baixa Saxònia, per exemple, és propietària d'un 20% de la Volkswagen, la qual empresa és el major inversor a casa nostra. Per tant, són relacions que són molt importants que es mantinguin. Parlar amb el govern federal en un primer pas no es pot fer, però hi ha portes darrere, llocs de debat, Vull dir que el govern federal, si vol aconsellar als alemanys que no vagin a la manifestació l'11 de setembre, ho seguirà fent. Ho han fet en el passat i ho segueixen fent, perquè diuen que els alemanys són turistes aquí i es troben aquí amb manifestacions de 1,5 milions, 2 milions de persones. Llavors, a Alemanya, on moltes vegades, quan hi ha grans manifestacions i hi ha derrulls, el que diuen és no hi ha neu. I això ho han fet en el passat i això ho tornen a fer. I això és dins d'una lògica i una normalitat que no ens ha d'alarmar. Ja, vol dir que no és res excepcional, sinó que passa cada vegada. I, de fet, potser altres diplomàcies internacionals també ho fan amb els seus naturals, amb els seus nadius. Els estic veient i cadascú veig algun conseller, algun exconseller, algun president, que en situació judicial, abans deia Meritxell Serret, que amb ella no l'afecta, però per Alemanya ha passat Carles Puigdemont. No sé si això és veritat que vostè en aquell moment no estava exercint perquè el 155 feia que no hi hagués delegació, però fins a quin punt pot haver resituat el debat català també a Alemanya? Va ser molt important a cara al públic alemany la detenció de Carles Puigdemont, perquè va obrir un debat sobre què és el rol de la justícia espanyola i què ha de ser el rol de la justícia alemanya en un país amic en principi, però veiem clarament, el públic veia que Espanya no era capaç de resoldre els seus problemes a casa seva i se sentien utilitzats. I això era un cop dur per als interessos de l'estat espanyol, crec jo, i favorablement als interessos del govern actual i d'aquí. Però hem de dir també que veníem d'un d'octubre, veníem d'un temps ja on Catalunya havia agafat molt relleu dins de la premsa alemanya i en l'opinió pública. Això pot ser aminvat, també degut al 155, perquè no hi ha presència catalana en els últims mesos, però per darrere crec i puc dir que s'ha treballat. M'agradaria també conèixer els altres casos, el Regne Unit i Irlanda. No sé si l'1 d'octubre també em va marcar una manera diferent de veure el problema català i com afectava això a la seva feina habitual. Bé, com saps, els paral·lelismes que existeixen actualment entre Escòcia, entre el procés d'independència... On hi ha Clara Ponsatí. On està Clara Ponsatí. I Catalunya, doncs, tenen punts de connexió. I la veritat és que l'1 d'octubre el que es va veure és com l'estat espanyol utilitzava una força excessiva contra les persones que vam voler anar a votar, i això realment va impactar molt tant al Regne Unit com a Irlanda. Clar, a vegades diem d'impacte, però l'impacte és en l'opinió pública, que no té res a veure o té poc a veure en els que al final són els mecanismes de govern, els governs? Bé, en el cas del Regne Unit o en el cas d'Escòcia, l'impacte va anar més enllà, perquè inclús la mateixa primera ministra escocesa, la Sturgeon, va fer declaracions arrel del que va passar l'1 d'octubre, i de fet, com
bé deu saber, el president Torra ja s'ha reunit amb la primera ministra escocesa i en breu tindrem una visita amb ella aquí a Catalunya. Això és un gest prou significatiu d'un poder executiu que es posiciona a favor del dret d'autodeterminació dels pobles, i en aquest cas el dret d'autodeterminació del poble català. A Suïssa, Manel Manonelles, on hi ha Marta Rovira i també hi ha Anna Gabriel, també ha canviat el punt de vista, la mirada dels suïssos... Sobretot canvia la mirada a partir de l'1 d'octubre. Crec que això és un aspecte que tots podrem compartir, perquè hi ha un xoc. I en el cas suís s'incrementa, és a dir, Suïssa és un país que ha fet 540 referèndums els seus últims 125 anys, i anar a votar és una cosa tan normal com anar a comprar la llet o com fer un acte el més habitual i el més normal de cada dia. Per tant, les imatges aquelles en una societat com la Suïssa, on la democràcia directa forma part de la seva identitat, va tenir un xoc molt fort amb la societat i va evidenciar un problema substancial de situació de drets civils tant a Catalunya com a l'estat espanyol. Evidentment, després l'arribada primer d'Anna Gabriel i després de Marta Rovira ha tingut un impacte, perquè el fet que es doni en un context de l'Europa del segle XXI la presència de refugiats polítics, i més en una realitat particular com és la Suïssa, on la llibertat d'expressió i, diguem-ne, els drets civils són un principi assumit per tota la societat. Teniu Ginebra, les Nacions Unides... Efectivament, i a més, Nacions Unides va reaccionar, és a dir, Nacions Unides és l'única institució internacional que es pronuncia abans de l'1 d'octubre, demanant que l'estat espanyol respecti el dia 27 de setembre. I es pronuncia el dia 2, el dia després, i s'ha vingut pronunciant. Per tant, diferenciaria jo molt el que és Nacions Unides del que és Suïssa, però l'impacte ha estat important. Luca Bellizzi, quina és la teva feina a Itàlia? Com s'ha rebut també tots els últims moments polítics? Tu, que per cert, seràs a Roma, on a Espanya hi té com a ambaixador el ministre Alfonso Dastis, o l'exministre Alfonso Dastis. No sé si t'has d'anar a presentar o com... Sí, segurament ho farem. Sempre hem volgut mantenir una relació molt cordial amb el cos diplomàtic espanyol, tant l'ambaixador com el cònsol general de Roma i els cònsols d'altra ciutat d'Itàlia. I, per tant, la voluntat és de mantenir, també en aquest cas, una relació quant més cordial possible. Però el que s'estava analitzant de l'1 d'octubre segurament ha permès un espai en el que són els mitjans de comunicacions que la temàtica catalana no havia tingut fins llavors. Per qui coneix una mica els mitjans de comunicació italià, la política italiana és tan intensa que relega moltes vegades la política internacional a petits espais. Durant el mes d'octubre, els mitjans de comunicació han posat molta atenció sobre el que estava passant a Catalunya, i això ha generat que també dins de l'opinió pública, dins dels mateixos partits polítics, moviments, col·lectius, se posés més la lupa d'analitzar el que estava passant. Per tant, com deia efectivament el meu col·lega Manonelles, l'ús de la violència de part de l'estat espanyol ha generat, òbviament, una reacció en l'opinió pública italiana contrària, i encara avui s'està intentant de comprendre. Estan publicant llibres de periodistes i analistes polítics italians sobre la temàtica catalana. Deixeu-me preguntar a Meritxell Serret, que, com diem, tenim també, ens escolta des de Brussel·les. Al final, aquí ara tenim quatre delegats, més Meritxell Serret a Brussel·les. El ministre Borrell, però, va recórrer aquesta intenció del govern. També el govern català diu que ha actuat correctament, que la restitució dels seus delegats és la normativa, que ho ha fet seguint els procediments legals. Però per què creu, Meritxell Serret, que hi ha sempre aquest recel? Si repassem delegacions que tenen altres comunitats autònomes, el País Valencià en té 23, Andalusia en té 22 arreu del món, Euskadi 13, Astúries, el Principat d'Astúries té 13 delegacions, altres dades, Galícia gasta en la seva activitat exterior 6,4 milions d'euros, Catalunya 2 milions d'euros i mig. Per què creu, Meritxell Serret, que hi ha sempre aquest recel, no? No sé si vostès treballen sota vigilància, si tenen sempre l'alè d'algun cònsol, d'algun ambaixador espanyol que vigila les seves passes. La veritat és que, si li soc sincera, i perdoni'm la franquesa, amb aquest punt arribat, no em preocupa si vigilen o no vigilen. Si ho fan, doble feina per ells. El que sí que tinc clar és que, com bé diu, hi ha moltes
delegacions a Europa i a moltes delegacions a diferents països aquí davant de les institucions europees, no només d'altres comunitats autònomes d'Espanya, sinó de moltes comunitats i regions i d'altres països. Per tant, oi, perdoneu, el micro m'està fent una mala jugada avui, eh? Sí. La gravetat a vegades juga males passades. Doncs, sí, el que us volia dir és que, francament, no crec que ens correspongui a nosaltres intentar explicar quin problema té l'Estat espanyol amb el fet que Catalunya vulgui actuar com qualsevol altre país, regió, comunitat que hi ha a Europa. No es correspon a nosaltres donar aquesta resposta. Hauria de ser el propi Estat que, si us plau, digués clarament quin problema hi veu. No n'hi ha cap, i no n'hi ha d'haver cap. I insisteixo, actuem democràticament, estem legitimats democràticament i se'ns ha reconegut històricament. De fet, la delegació aquí a Catalunya com a tal potser no té molts anys, però Catalunya és present aquí davant de les institucions europees, aquí a Brussel·les, de fa molts anys, a través del Patronat Català per Europa, ja fa gairebé 30 anys o més que estem actuant aquí, que estem cooperant amb molts projectes, amb entitats i governs, institucions de diferents països, que estem aportant bones pràctiques a les institucions europees, que estem col·laborant a construir Europa, a millorar les normatives, a acostar Europa als ciutadans i a les ciutadanes. Això no és dolent, al contrari, això és positiu, això és legítim i això és lo normal. Sempre ho hem dit, volem actuar com un país normal. Per tant, perdona que et contesti així, però no crec que ens toqui a nosaltres dir per què el govern espanyol té problemes amb aquesta realitat. Moltes gràcies, Meritxell Serret, des de Brussel·les. Abans d'acabar, m'agradaria que els quatre convidats a plató... moltes gràcies, Meritxell, i bona nit. Amb ella l'acomiadem aquí. No, gràcies a vosaltres. Gràcies. Gràcies i bona feina a Brussel·les. Dic que els delegats aquí, que ara són al nostre plató i que demà reunien amb el conseller Ernest Maragall, demà es tracta de marcar línies d'actuació per la represa, per la normalitat, Sergi? Bé, demà es tracta d'explicar què és el que estem fent, què és el que farem i explicar que la nostra feina no és només els contactes diplomàtics, els contactes polítics, sinó que va molt més enllà. I anar més enllà significa fer diplomàcia econòmica, fer diplomàcia cultural, ajudar a tots els nacionals catalans que estan arreu del món, en aquest cas a mi els que estan dins del Regne Unit i Irlanda, i donar suport a totes aquestes persones que en un moment donat poden necessitar una ajuda o poden tindre un problema en el país de destinació. I això és una de les coses que normalment no surten als diaris, i quan parles de si ens segueixen o ens segueixen, jo crec que més que seguir-nos, el que s'hauria de fer és ajudar-nos a poder oferir aquests serveis a aquestes persones que es troben fora i que tenen un problema i que en un moment donat venen a demanar-nos ajuda a les delegacions i nosaltres, amb els pocs recursos que tenim, els donem aquest servei. Luca, passa això també, diem... aquesta activitat que desplegueu des de Roma? La nostra és una tasca multilevel, multinivell i molt transversal. Va tocar tots els àmbits en els quals anem a promoure i fer conèixer Catalunya a Itàlia. De l'econòmic, al turístic, al lingüístic, cultural, científic, gastronòmic... Per tant, és aquesta la tasca que ens proposem i demà suposo que amb el conseller anirem a definir les estratègies. Manel? Sí, bàsicament es tracta d'una primera reunió de caràcter estratègic, però on hem de plantejar molts aspectes, però crec que també és important ressaltar el fet que hi ha molts elements que podem aprofitar per a la nostra acció exterior de l'excel·lència del nostre país. Jo m'ho trobo a Ginebra. No som només nosaltres que ens interessen coses que passen al món, al món també li interessen coses que passen a Catalunya. Jo tinc l'OMS que li interessen certes particularitats del sistema sanitari català. Tinc la UNCTAD, que li interessa com tenim el nostre servei específic en l'àmbit dels drets dels consumidors. Tenim una escola de consumidors que la UNCTAD està interessada a saber com funciona per replicar-la. Per tant, i molts altres exemples que podem posar. Tenim una tasca política, tenim una tasca al voltant dels nostres ciutadans, però també tenim elements exportats al nostre país. Gràcies. El temps
se'ns ha menjat, l'hem consumit. Però, en tot cas, moltes gràcies a tots quatre. Ho hem deixat aquí. Anirem seguint, lògicament, la vostra feina. Gràcies als delegats, la delegació de Berlín, que és la primera que es reprèn l'activitat un cop superat el 155, l'article 155, que va acabar amb la destitució dels nostres convidats d'avui i amb el cessament de les seves funcions. Moltes gràcies a tots quatre, que tinguin molt bona feina. Nosaltres ho deixem aquí, marxem, com sempre,